El Vendrell ha generat en el que portem d'anys 57.000 peces de roba usada que ara poden tindre una segona vida. Aquesta és la principal conclusió a la que ha arribat la Fundació Humana, que ha recuperat, tractat i distribuït els tèxtils que provenen del servei de recollida selectiva a la vila. Segons l'entitat, aquesta tasca també contribueix a lleugerir la contaminació atmosfèrica. La recuperació dels 21.000 quilos de roba usada al Vendrell significa la contenció de 130 tones de diòxid de carboni que no s'arribaran a emetre. La fundació manté que els beneficis també són humans, ja que comporten llocs de treball i l'impuls a projectes de cooperació i programes socials a Catalunya i arreu del món. En són un exemple les jornades educatives que organitza periòdicament i les tasques d'ajut humanitari en zones declarades en catàstrofe natural.